Bona nit. Bueno, esperem tenir bona nit, esperem tenir molt bona nit. Des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament ens omple de molta satisfacció que després de 5, 6, ja quasi no ens en recordem els anys que fa que no ho fèiem al Maselles, poder acollir aquest cicle de sardanes a la fresca del Consell Comarcal. La nit, si podem, transcorrerà com sempre acostumem a fer, farem la ballada, bueno, prèviament farem els parlaments, després farem la ballada i després farem una mica de resopop pels que tingueu gana, com és habitual, com el que esteu fent sempre. Jo no m'allargo més, ja sabeu com funciona això. Ara li passo la paraula a l'hereu del Maselles i alhora hereu comarcal, el Jordi López, que ens... que s'ho porta preparat i ens explicarà alguna cosa. Autoritats, membres de les colles sardanistes, membres del Consell Comarcal, almacellencs, almacellenques i gent d'arreu. Aquest és el 19è any que es fa el cicle de sardanes a la fresca i Almacelles porta participant-hi des del primer any. Dit això, m'agradaria dir-vos que em fa moltíssima il·lusió que el meu primer discurs com a hereu comarcal del Segrià sigui al meu poble, i més dins d'un acte sardanista, tradició que portem molt arrelada com a almacellencs. He tingut la gran sort de créixer en una família amb molta tradició catalana i especialment sardanista. Recordo com des de ben petit la padrina sempre me'n parlava, de tot l'amor, hores i ganes que hi ha dedicat, però especialment em parlava de l'abans i el després que aquesta tradició ha portat a la nostra vila. Ens remuntem al principi del segle passat, quan ja es ballaven sardanes a la plaça Fortuny. Pràcticament s'han ballat sempre des que es va constituir Almacelles com a entitat, però no va ser fins a l'any 70 que es van començar els concursos de colles sardanistes al nostre poble, en especial a la Festa de l'Aigua, que és una tradició que hem mantingut fins ara. El punt més important arriba al 1991. Es va construir l'Associació d'Amics de la Sardana d'Almacelles, on es va dinamitzar encara més la sardana al poble. L'impulsor d'aquesta nova associació va ser el senyor Josep Maria Roset, que juntament amb altres amics i apassionats de la sardana va fer créixer el moviment sardanista al poble, portant al poble el programa Saltem i Ballem a l'escola, gràcies al qual va fer crear-se el grup d'infants sardanistes Esclat de Primavera, que va portar el nom d'Almacelles avui i arreu de Catalunya. Avui, gran part d'aquests nens i nenes són els que han fet possible que el sardanisme continuï ben viu al nostre poble. Una de les fites actuals més importants de l'associació ha estat la inclusió de les sardanes en el currículum escolar, ja que el nombre de nens i nenes que assistien a les sardanes com a activitat extraescolar havia disminuït notablement. De fet, crec que ens hauria de preocupar el fet de no veure jovent, pel fet que la sardana és l'essència de la cultura popular catalana i aquesta s'hauria de cuidar com a estructura de la nostra nació. Ara m'agradaria mirar-ho en perspectiva. Mireu al vostre voltant, en aquesta plaça. Quanta gent jove hi veieu? Després de tot el que es va aconseguir fa uns anys amb la proposta del Saltem i Ballem a l'escola, on ha quedat ara? Què passa amb el jovent i les tradicions catalanes? Ja que això no tan sols passa en l'àmbit de la sardana, sinó en el ventall de les tradicions catalanes. Cada cop hi ha més gent jove disposada a continuar-les. Sense anar més lluny, aquest any no hem trobat cap noi disposat a rebre el relleu com a hereu del poble, sent el primer any des de que es va afegir el títol d'hereu que no tindrem ningú disposat a rebre la faixa representant el nostre poble. Bé, espero que gaudiu d'aquesta nit de sardanes a la fresca que organitza el Consell Comarcal. Ara sí, visca la sardana, visca el Maselles, visca el Segrià i visca Catalunya! Després d'aquest repàs històric i al final reivindicatiu, que ja ens convé molt, passem la paraula a l'alcalde de la vila, que donarà la benvinguda a tothom. Bona nit a tothom. Sigueu benvinguts a aquest aplec de la sardana. Esperem que el temps ens ho permeti. Com molt bé ha dit l'hereu comarcal, el Jordi López, evidentment les tradicions s'han de continuar mantenint i hem de posar tot el que faci falta perquè això no que no es perdi, sinó que no fugi ni un gra, i si podem potenciar-les millor. Que disfruteu molt de la vellada
i esperem que no ens tinguem que menjar el bocadillo antes d'hora. Benvinguts tots i visca el Maselles. I per finalitzar passem la paraula a l'Álvaro Boquer, vicepresident tercer i vocal de cultura del Consell Comarcal, entitat organitzadora de la Volta, com ja sabeu. Moltes gràcies, alcalde, regidors. És un plaer també tindre aquí a tot el pubillatge comarcal i local. És un plaer, com a cap d'àrea de cultura, poder gaudir de la vostra companyia. També a les 11 colles que participeu normalment amb el cicle de sardanes a la fresca del Consell Comarcal, benvingudes aquí al Maselles, a la Cobla Tàrrega per acompanyar-nos una vegada més i poder gaudir de la seva música en aquesta ballada de sardanes, i a tots vosaltres doncs, per estar aquí, veïns del Maselles i amics balladors de sardanes que avui també voleu gaudir d'aquesta nit aquí entre tots nosaltres. Per nosaltres, com a cap d'àrea de cultura, enguany celebrem els 20 anys, com ja sabeu, portem 19 anys de sardanes a la fresca, per tant, és una àrea ben consolidada, tenim un cicle molt consolidat, esperem gaudir molts anys de tots vosaltres, esperem que amb la Diputació de Lleida i l'Institut d'Estudis Ilerdencs, en la seva aportació econòmica, puguem anar gaudint d'aquestes jornades de sardanes a la fresca, i res, que tingueu una molt bona nit. Suposo que només serà una miqueta d'aire, però farà que estiguem fresquets. Passeu-vos-ho molt bé, divertiu-vos-hi molt, balleu molt i fins una altra. Esperem la setmana que ve a Massalcoreig el divendres. Gràcies a tots i a disfrutar. Gràcies a tothom. Endavant, Cobla, quan vulgueu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Voy. Ya no con esa vista.